Benvinguts al millor institut, l'Institut Viladomat. És petit, però divertit. Ara us ensenyarem tantes coses que us enamorareu i vindreu tots i totes. Inclús la vostra àvia voldrà tornar a fer l'ESO. En aquest institut treballem per projectes, però l'equip directiu ho ha muntat en situacions d'aprenentatge. Una situació d'aprenentatge normalment sol ser una tercera part d'un trimestre, en la qual treballem sobre el tema assignat a la situació. Per exemple, si la situació d'aprenentatge és ràdio, en totes les matèries treballem englobant l'aspecte de la situació. Treballem en taules de 4 i fem entre els 4 treballs, presentacions, maquetes, etc. Depèn del treball que haguem de fer, ho hem de fer en grup o individual. També treballem amb Chromebooks, uns portàtils que estan especialitzats en l'educació. Per si teniu algun dubte, els professors ens controlen perquè no fem res que no estigui permès dins d'horari escolar. Ens poden bloquejar pàgines web, aplicacions, extensions i etc. L'institut és petit i acollidor, té un pati senzill amb cistella i 2 bancs de metall, juntament amb 3 arbres petits, i que fan que quedi bonic. Hi ha 6 aules ben acondicionades, amb un ordinador, una pantalla tàctil Prof Cyan Active Board, que funciona amb el programa Active Inspire. Un projector que depèn la classe és de la marca Acer, Epson o NET. 2 aires acondicionats i penjadors. També hi ha una sala de professorat, una sala de gestió, conselleria i 2 lavabos mixts. Ens ensenyen molts aspectes com l'amistat, la confiança, etc. Ens preparen per un futur. Per exemple, si treballem en un lloc que és cooperatiu, estem preparats perquè ja ho estem fent aquí.